Un, dos, tres, piedra, papel, tisores. Un, dos, tres. Home, president! Sí. Clar, tots dos són presidents, clar. Sí, tot i que amb un d'ells li queden 4 dies. Com? No sabia que querías dejarlo, però si solo llevas 2 meses. Però com va anar la reunió de dilluns? Va, expliquin-me coses. Perfecto. El lunes fue un día redondo. Firmamos un pacto histórico con la Generalitat y conseguí que Batasuna condene la violencia. Sorto. Como una tapia. No, serà sorto, Batasuna. Sí. I tampoc és mèrit de vostè, això. I el de pacte històric amb la Generalitat serà perquè és la mateixa història de sempre. Ja. Soler, un respecte. Perquè gràcies a Convergència hem aconseguit que en Zapatero ens torni la factura de 760 milions d'euros que ens devia. Mira. Vamos a ver. Yo creía que eran 760 euros. Però, i què passa amb les transferències pendents i amb lo de l'aeroport del Prat? I també hem aconseguit que ens torni a deixar endeutar. Negociador! Gràcies! I no només això, com que no ens en refiem, el seguirem de prop fins que ens pagui. I com ho faran? Artur, això és tenir gran collons! Així, el Duran serà el nostre cobrador del frac. Quan em vas dir que em necessitaves a Madrid, no em vas dir que era per això, com la gent de la punyeta! Durant, no et queixis, que aquest trajo et queda com un guant. I a més, amb el barret no se't veu la calva, Sarillo. Això m'ho pagaràs, Artur! Això mateix l'és de dins Zapatero. Va, per favor, no es barallin, hem de gravar un gag. Aquest és el seu guió i aquest el seu. Vinga, ràpid! I jo què faig? Doncs vostè seguint el Zapatero, no és el que ha de fer. Que no penso seguir el Zapatero, collons! Aquest segueixo tu. A mi per què? Ah! Però van ser 6.000 euros, va. Treu la pasta, Soler. No, però, escolti, 6.000 euros de res, tampoc n'hi ha per tant. Doni, Soler, deu diners a Unió. Treu la pasta, però... Masco, he trobat la solució. Perdó. Té, Tòtil, el Soler ens ha donat els guions al revés. Aquest és el teu. Ah, entonces jo... Vinga, va, fot el camp. Masco, he trobat la solució. Del dèficit. No, dels mots encreuats de l'avantguàrdia. Però ja que ho dius, també resol el tema del dèficit. Dues solucions en un dia. Sóc un màquina. I quina és la solució? Conseller que va a Santiago. 7 lletres. Pellegrí. Ah, del dèficit, vols dir. He reduït el nombre de funcionaris a un. A un 1%. No, a un de sol. Aquí el tens. Ell s'ocuparà de fer la feina que feien els... 199.861... funcionaris de la Generalitat. Perquè ell és el superfuncionari. Observa. Següent. Hola, voldria demanar una subvenció. Ompli aquests impresos. Gràcies. Següent. Fa mal el pit. Bronquitis aguda. Prenguis aquests expectorants. Em pot donar la recepta, sisplau? Un momentet. Ara li dono a l'infermera. Aquí té. Gràcies. Següent. Especulació! Ocupació! Com... Surt d'aquí, pollosa! Ja! Foc! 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 Hòstia! Aquí no! A casa meva! Ui, perdó. Què et sembla? S'ha acabat el dèficit, el risc que en Zapatero intervingui i ens estalviem tants diners que, no sé, estic pensant que podríem donar més ajudes a les famílies. 3.500 euros per cada fill convergent que tinguin. Ja ho veig. A tu i en Harvey no us sembla massa bona idea. Disculpin. Jo marxo. La meva dona està a punt de parir, m'he demanat a mi mateix el permís de paternitat i me l'he concedit. Fins d'aquí 3 mesos. Escolta'm, què vol dir 3 mesos? I jo què faig en 3 mesos? Contractar 199.861 funcionaris? Masco, ets un geni.